Què foto jo amb una maleta? I en un país tan estrany. Què recollons hi foto jo aquí? Hauria de tornar a casa, oblidar-me tot això i fer veure que no ha passat mai. Sí, però és que m'emprenya. Sí, em quedo, m'emprenya de tornar. I confessar que he fet el ridícul. Oh, que he perdut el temps. Els diners i la paciència. Fent un viatge absurd. Perquè, clar, és que tots em deien, mira, la mare em deia: Tatiana, no facis un disbarat. I el pare, enlloc estaràs tan bé com aquí, Tatiana. I una merda. Allà ningú hi està bé, saps? Tothom vol fotre el camp. I tenir fills que no sàpiguen què és la misèria. Clar, és que quan torni no vindran a parlar-me a la cara, perquè són falsos i hipòcrites i no s'atreveixen. Em criticaran per l'esquena. Estaré marcada per tota la vida. Molts inclús es pensaran que sóc una puta, saps? Però què farem? De debò que n'hi ha per llogar-hi cadires. Mitala ha tornat amb la cua entre les cames perquè és un 0 a l'esquerra. No, Tatiana. No ho permetràs, això, Aquest cop no. No tornaràs a casa fins que no sigui amb el cap ben alt i el triomf estampat a la cara. En un Mercedes. Sí. En un Mercedes Benz. Oh, yeah. I conduint-lo. Sí, senyora. No tornaré a casa fins que no sigui dins un Mercedes Benz. Ai. Quan torni. Quan torni, m'aniré a veure a la vella Estina. És tan maca, pobreta, l'Estina. És una persona bellíssima. Perquè tu la vas a veure i si estàs contenta, Ella s'afegeix a la teva alegria, saps? Sí. I si estàs trista, et posa una cançó, t'abraça molt fort i et diu que l'havies sentit, aquesta cançó, Tatiana, que la coneixes, aquesta cançó. Ai,